En fi. Ara és hora de Dark Souls, que això sí que se'm dona bé. Tot i que cada cop avanço més i cada cop està més difícil la cosa. Però bueno, va. Ho intentarem. Dark Souls 3. Sí? Som-hi. Ai, espera, he de pujar el volum. Ha perdut la ballarina, uf. Sí? Tu creus? Fa molta mandra la ballarina, eh? És tan difícil com el... com l'aranya aquesta que estava fent. Toca ja o és més endavant? La veritat és que no sé on estic ni on he d'anar. A veure... ara t'ho diré. Ui... ah, vale. Me vaig cargar el Sullivan. Me vaig cargar el Sullivan i ara puc anar cap aquí baix. Que és una nova zona. Tinc diverses coses per fer. La ballarina segueix un patró musical. No és de gaire ajuda per un inútil musical com sóc jo. Però bueno. Aquí hi ha una emboscada que flipes, no? Quan els enemics... estic a punt de morir. Hòstia. Aquest l'he de pillar... però l'he de pillar ja, eh? Vamos, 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 vamos. Va, va, va. Va. Torna-hi, torna-hi i torna-hi. Vale. Vale, vale. Miro què hi havia per aquí baix i aniré a la ballarina, va. Per fer-vos contents. De titanita i ja està. Ja està. Que condena. Que ràganos. Uf. Uf. Esto que és, a veure, no me'n recordo, eh? Però ja pateixo. Un i a la quarta tarda... vale, ja, ja. Ja, ja. Mira, una foguera, eh? Mazmorra de ir a decir... buah.
No se abre de este lado. Vaya per la ballarina, eh? És el que voleu, eh? Em voleu veure morir diverses vegades. La ballarina és obligatòria? Crec que sí. Soc molt més poderós de lo que era quan vaig venir aquí la primera vegada, eh? Ara em sento capacitat per derrotar qualsevol que venia. Ja va, vine, tu també. Clar que sí. Una, dos... I... Cago en la puta. Ara no. Sí, sí, vaya per la ballarina. No se'n parli més. Espera, primer me cargo aquest cavaller blau un altre cop. Ha! Amb lo difícil que és el principi del joc, aquest malparit. I me l'he carregat en un plis-plas. La senyora aquella està morta, ja? What is wrong? Are you not a Lord Seeker? Head to the base. Is this not the calling of your kind? No, no em toca encara la ballarina. Sí, sí. L'espasa aquesta talla el cap de l'estàtua aquesta. I apareix una escala. Bueno, i baixa l'escala aquesta d'aquí dalt. Ai... Aquesta senyora mor si avanço en l'aventura, o també la puc matar jo. Treu el mode fàcil. Com que el mode fàcil? Va, la mato. Va, va. My dear prince. Hola. No ha passat res, eh? Ara, ara. Oh, oh. Oh, oh. I sense invocar ningú que m'ajudi, eh? Me cago en Déu.
La porto clara. Bailarina del Valle Boreal. Estic una mica cagat. Ja ho podeu ben dir, ja. Ara m'he cagat! Ah, no, sí, ja el tinc. A veure, un moment, Anem a actuar amb intel·ligència, sisplau. Ah, just what need. Això no, no puc, no? No puc augmentar la meva espaseta. Per dos, me'n falten dos. Pretty, be careful. No hi és. Merda. Ah? I aquí tampoc no em puc comprar. Qui és aquest Nokiyume? M'ha entrat un bot aquí al... a l'estream o què? Aquí a fer spam, mica d'on d'era. Canvia't el títol, companyero. Tens raó, tens raó. Let's go. A veure. Vale, título cambiado, compañero. Joder. ¿Y si demano ayuda per la ballarina?
son muy tontos, será muy, muy tontos en Twitch con estas gilipolletas. No entiendo. De dos en dos, no. Pueden hasta banear, aunque es muy extremo. ¿Estás diciendo que vendría alguien aquí a mi canal, alguien de Twitch a mi canal y me banearía por tener un título incorrecto? Faltaría más, tío. Es que si antes estaba jugando al Undertale, hacía 5 minutos que me había cambiado de juego. Pero ¿cómo me pueden banear en Twitch? ¿Qué significa? ¿Cancelar mi cuenta? No. Facilísimo.
creo que te dan un aviso y después son 15 días sin poder emitir y de últimos te quitan cuenta. Oh, vaya. Pues ja està, ja teniu la ballarina cadàver. Amb ajuda ha sigut facilito. Doctor Clet és streamer de LOL. Uf, el LOL, jo no... I don't like it, aquest tipus de jocs. Well, very well. Then touch the darkness within me. Take nourishment from these sovereignless souls. Aquí, crec que primer van treure el Dark Souls, primer van treure el Bloodborne i després el Dark Souls, no? Si no estic errat. Passar-se el Dark Souls sense morir, molt bé, tio, que crac. Està lluny de les meves capacitats, això. Do not be gone for long. Però, aquí, si el Bloodborne és anterior al Dark Souls 3, com pot ser que el lore vagi al revés? Saps què vull dir? Ja ho teníem pensat.
I don't know. Com que no he jugat al Bloodborne, pues no t'ho sé dir. El Rick també se l'ha passat sense morir. Estic viu. Tot i que després de l'stream de l'altre dia de 5 hores i mitja, una mica més i m'hi quedo, però... No sé què dir-vos, no sé què dir-vos de tot això que esteu dient. Ai, no, a l'altra banda volia anar. No hi ha res aquí. No! Jo és que del lore de... del Bloodborne, com que el vull jugar, doncs no m'he fet spoilers de res. Llavors... doncs això. A veure...
passa, tio? Benvingut un altre cop. Muy bien, tío. Gracias por pasar, hombre. Estoy aquí manquejando como un campeón. Portes no és dolentota? No, el dolentot sóc jo. L'espasa no està mal. Què vols, que em posi un espadón d'aquells lentorros o...? És de ser inútiles, eh? Sense pujar de nivell les armes, el millor que tinc és aquesta. Ah, espera, l'espada de hielo? No, què? No. Ara mateix no. Yeah.
ai. Estava aquí llegint el chat. A veure. Salutacions des del curro. Què passa, Chuslord? Sols Squad aquí presente. L'ha matat l'esquelet. Bueno, jo he fet tota la feina, eh? L'esquelet l'ha fet l'últim cop. No fotem. Que guai això de poder mirar els streams mentre es curres, tio. Bueno, aquest... Mira, la cadeneta cap endavant. Això vol dir que és un... un mímic. Joder. No, per què? Ara tu, vine. Hoja negra. Vale, va. I aquest que mira, a Cuenca. Torna, torna. No em fas por. Anillo de la bruja. A ver. ¿Cuántos anillos, no? Potencia enormemente las piromancias. Oh my god. Oh my god.
Ara no tinc piromàncies, però... Ah, bueno, ara ja sí. Els diables, sí. La mano de piromancia la tienes mejorada. La tengo mejorada a más 5, creo. Más 5. Flechas, no. Voy a morir. Había un punto donde podía fijar que sus flechazos tocaban al gusano. El escudo del querer te da más almas de los enemigos. Es verdad, es verdad. Aquí hay un boss, peña. Espera, voy a inspeccionar aquí, ¿no? Y voy para allá. Thank you.
Foc contra foc. Mira, bitxarra. Uf, era xunga aquesta zona, eh? Vaya pel boss, va. No me'n recordo el punt exacte on era. Aquí, aquí, aquí. Hola. Mira, veus? El gusano es va morir ara. Honor aquí, eh? Vaya al santuario. Jabberwock. Aquest no el coneixo. Qui dispara? Hi ha una ballesta, hi ha un mecanisme enorme. Després hi anirà. Que el puc desactivar. Jabberwock, que ets de gaimeon.cat també. Vosaltres voleu que vagi amb una arma més pesada, no? Sí que ho ets, eh? Ah, doncs molt bé, molt bé.
La de gel. La de gel que era l'espasa de Irithyll, però és molt similar a la que ara porto, no? La de gel. Aquesta. Espada recta de Irithyll és idèntica a la que porto, gairebé. ...148 + 35... El gran machete mola. El problema és que no podré... El que m'hauré de canviar l'equipació. Perquè ara no podré rodar ni de conya. Sóc un puto gordo. A ver... Vale. Molt pesada l'arma aquesta, però bueno. Ves a farmejar l'espasa del guerrer oscuro. O mira les armes del boss. Bueno, de moment veiem aquesta. No, estic en PC, estic en PC. L'anilla de Havel... Era con l'alma d'un boss, no sé si el vaig pillar. Bueno, va, de moment anem així. Quin boss era, què? No me'n recordo quin boss era. Ei! Amb ajuda o sense? El boss que viene és fàcil, doncs vinga, va. Sense ajuda. Let's go! No! No m'agrada gens aquest.
no tinc gaire estamina i amb dos cops me quedo venut, ja. Uix. Me ataquen àrea, no? No, no, no. Callat ahir amb la pedra aquella, tio. Sí, sí, m'he de canviar l'arma, tio. Me canvio l'arma. Bé, si n'has quan hi ha. Vinga. A pinyon. A ver. Rick, ¿dónde has conseguido esos pósters? Qué guapos. La Hobby Consolas. Hobby Consolas. Toda una vida comprando Hobby Consolas, tío. Vinga, va, ara sí, eh? Ara sí, eh? Sí que me mate de una hostia. Guau, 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 guau. Que vemos en la masa. Mírate, mírate. Mira. La puta.
estava cobrint, tio. Fatal, penya. Foc contra foc. ¡Corre, Forrest! Corre. Si lo más necesite, hago una ola. Hombre, pues estaba ahí, ¿eh? A que lo mato a flechas. A que lo mato a flechas. Pero a flechas grandes tiene que ser, que no... Ah, ya no van flechas grandes. Todo el combate a flechas. Hostia, no sé si tengo tantas flechas, eh. Venga, va. Todo el combate a flechas. Como un campeón.
No, no! En lloc de cap enrere. És que és massa lent lo de les fletxes. Cau en la puta. Com se salta això, tio? Le quitas 300 y poco a flechas. No, no, le quito 100, por cada golpe. A ver. He gastado como 50 flechas. Molt bé, eh? És que si ho he de fer així, necessito més vida. Que m'he ficat frascos estos de màgia i no faig servir màgia, per tant no cal... La màgia de foc és inútil contra aquest. A veure... Just what need. I les fletxes grandes aquí li puc comprar. Aquesta només té fletxa de madera. A veure. Ahí. Clar, flecha de madera només tinc. A la segona fase són 60 només. 60 què? Playstyle. A què et refereixes? Ashen one. Punts de vida que li treus. Hòstia. Espera, i els anells? Però, clar, els del pantano no fan falta si no faig foc. A veure... Anillo de vida, per exemple. El de les almes me la suda. A veure... Curació d'estos, per exemple. Això sí... Bueno, això tampoc no vull per res, a veure...
Resistencia hemorragia, resistencia veneno. Ai, al final m'he deixat el pantano. Moment, eh? Un moment, Torl, un moment, Torl. Ah. Oh no, pensava que tenia l'anillo de defensa del fuego. I el tio aquest, on està? Su puta madre. Falta penya aquí. On és l'arc? Ah, aquí. Pretty, be careful. Vale, va. Oh, Sere Mateo, no. Te perdràs la meva hazaña ahí de matar el bicho aquella a base de flechazos. Però bueno, que vagi bé. Ja faré un clip si el mato i t'ho ensenyaré. Et penso matar a hachazos, eh? A veure. O una combinació de les dues coses podria fer.
Perdoneu que no miri el chat ni digui res, perquè estic molt concentrat. Ya lo tengo. Una más. Y ¡sí! A flechazos, chavales, a flechazos. Alma de viejo rey demonio. Y me han sobrado 7 frascos de estos. He necessitat... Uou! Me quedava una fletxa! Bueno, una fletxa de les fortes. I 99 de les fluixes. Què us ha semblat, això? Ai, mare meva. Bueno. Pues ja està. Me'n podria anar cap a... santuari. Dimbul, ets l'únic que has vist la proesa, em sembla, perquè ningú més ha dit res. Pensava que hi hauria aquí una pluja de bits o d'aplaudiments o algo. I què va, tio.